Bueno, avui fa 9 mesos que he deixat de fumar. Volia parlar una mica del tema del son, que ho he passat una mica malament perquè no acabava de dormir bé i em despertava molt, em costava molt dormir, i tenia sons de consum de tabac i em despertava molt angoixada, amb moltes ganes. I estic començant ja a descansar bé i a dormir i em aixeco amb més energia, més relaxada, la pell, perquè clar, descanso més i tinc la pell millor. I bueno, és una mica que volia tocar aquest tema perquè potser veureu que tindreu una miqueta d'insomni.